Jo em dic Antoni, sóc soci de la cooperativa i bueno, la visita avui començarà amb una mica d'història. Fundada el 1933 per uns 36 veïns d'aquí el poble de Capçanes. Abans, antigament, tothom vinificava per aquests masos. Els seus masos hi havia trulls i més o menys tot de les finques se feia el mas de la finca. Van decidir unir-se com a cooperativa i formar aquest espai que veiem, que al començament només era els trulls sols. No hi havia ni teulada, ni infraestructura, que hi havia només, era l'espai aquest amb els trulls, no hi havia res més. Això van estar del 33 al 42, que va començar a fer alguna d'obra, se van a construir, el 48 va estar acabada la primera part, que és aquesta que veiem d'aquí, d'aquest entarimat de viga de fusta hormigó. Allò és una segona ampliació, és a dir, allò va estar al descobert uns quants anys més. Aquí va començar tot amb aquests socis. Ara en som 76 de viticultors. Se pot dir que és el motor econòmic del poble. Diferent també amb l'oli i la fruita seca, com aquí de més a menys. D'oli fins a poc, se va formar un molí de Marçà, que és una cooperativa de segon grau que aglutina diversos pobles. Aquí a Capçanes, la varietat de vi predominant és la garnatxa, és la mare de tot. Després, seguidament, amb carinyena, merlot, sirà i cabernet sauvignon. Però totes les bases de tots els vins són de garnatxa. Van des de les més joves fins a vinyes centenàries, que en queden molt poques, però tenim aquest privilegi de tindre aquestes vinyes, que són els vins que surten així més de gamma alta. Aquí s'han fet diverses ampliacions. Això abans era tot en terra, amb tapes de fusta, que era molt perillós. No havia passat mai res, però era molt perillós. Tota la modernització que s'ha fet amb aquest celler. Ara estem, com si estem treballant amb maquinària moderna i tot això, amb el tema de procés d'elaboració i tot. Cada trull està controlat amb temperatura i tens per tindre un control de la fermentació òptima. I després ara estem fent petites cosetes per no quedar-nos enrere, en el sentit de fer vins nous, obrint els mercats, que el mercat aquí a Catalunya, ara no sé si és degut amb tot això de la independència i tot això, s'està donant una petita espenteta, ja s'ha d'aprofitar el moment. Aprofitar el moment en què molta gent està més receptiva amb vins d'aquí, catalans. S'ha aprofitat aquesta mica d'inèrcia per col·locar una miqueta més, perquè anaves a Barcelona, anaves on sigui, i tots tenien allò, vins de tot arreu, menys d'aquí. Potser algun sigui tenia Penedès o d'alguna zona així en concret perquè ja la coneixia, però s'està implantant molt el mercat ara cap aquí a Catalunya. Productes de proximitat. Sí. Ni més ni menys. Estem exportant-lo, tot i així estem exportant-lo 76% del producte a Estats Units, a Inglaterra, bueno, 46 països. El món n'hi ha 60, pot dir-ho, vull dir, estem abarcant una bona part del mercat. És molt difícil entrar, per exemple, com a l'Índia, a la Xina, i aquests puestos, per burocràcia de papers i normatives i tot, aquí s'han de fer petits tipus específics o retocats per amb aquests països que volen una tipologia de vins que s'han de tirar cap allí. És el que el mercat vol. Si el mercat vol uns tipus de vins amb més garnatxa o menys garnatxa, aquí també es fan vins molt personalitzats. Ve un comprador, ve aquí, tasta una sèrie de vins amb uns diferents copatges i és una altra manera de mercat que funciona. Que funciona. Fas un vi només amb una marca, que la marca te la pot, que diu, jo vull aquest vi amb aquesta marca, amb aquestes varietats. I s'està fent molt això. I llavors aquí estem fent, com si diguéssim, l'ovicòxer, també.
que és un dels emblemes de la cooperativa. És una producció molt petita, es fan unes 70-80 mil botelles. És un vi que està elaborat amb la religió, amb els passos a seguir de la religió jueva. Les mangueres que porten el vi o la pasta han d'anar totes tancades, no pot veure un expert que no sigui jueu. La manipulació del vi, engega màquines, farà màquines, quan arriba a la vera aquí, tampoc no pot fer un treballador laboratiu, ho ha de fer un jueu, obrir la tolva de recepció, engegar i parar màquines, tot això, tot aquest procés, ve tot controlat per amb ells. Aquí a la Verema ja venen controlats, ja venen de Barcelona, de la comunitat jueva de Barcelona, ja venen els dies estipulats, que ja s'han lligat amb l'anòleg, els dies de la Verema, que s'ha de fer el seu vi. Cada setmana venen un o dos dies, depèn del tipus de vi i la quantitat que s'ha de fer. I després, en pic està tot fet, el tema del... després ho veuran, el tema de les mostres i tot això per controlar com estan els vins a les botes o a les tines, quina elaboració i quin procés té. Doncs llavors hi ha unes vàlvules d'aire, que puges aquí dalt del teu ordinador, cliques, i la vàlvula aquella t'escup una copeta de vi per veure l'evolució del vi. No? És un procés que és una mica, com us diria, és una mica complicat amb el sentit de que tu no pots fer res al vi si no hi són ells. Vam dir, quan se va començar el 94, pel Kosher, va sortir la història amb una fira de ProWine a París, que va passar un jueu a l'estand de la cooperativa de Capçanes i li van deixar tastar el vi i va dir que aquest vi seria un molt bon vi kosher, i a partir d'aquí vam estar en contacte amb la comunitat jueva de Barcelona, que primer eren els jueus de Barcelona, però hem anat escalant amb el procés de qualitatiu de productes kosher fins ara que ja estem a Israel. A Israel no poden entrar vins kosher si ells no pengen. És una escalada de qualificacions que a base dels anys s'ha anat fent i els portem a totes les comunitats jueves que hi ha en món. Depèn de la de Nova York, amb aquestes més, que són potser més distintives, te demanen un requisit de qualitat del producte molt més estricte. I tot això és burocràcia, papers i... Bueno, és tot un procés molt lent fins a aconseguir aquest distintiu de qualitat. No us veurem més car, no? No. La diferència és que aquests productes nosaltres elaborem, ells tenen la cooperativa paga una quota a la comunitat jueva perquè nosaltres puguem elaborar aquest vi, i després ells se queden un tant per botell elaborat. El producte en si, com siguéssim, ja té aquesta simbologia de producte, i ells el que fan és t'ho gestionen. T'ho gestionen en el sentit de tu tens aquesta marca gràcies a nosaltres, i nosaltres volem cobrar perquè tu puguis elaborar aquest tipus de vi. Crec que és una part petita pel volum que es mou. Jueus, no? Són jueus. Kosher, la paraula kosher vol dir apte. Apte pel consum. El que ells consiguéssim, quan sigui per malpensats de possibles enverenaments i tot això, doncs la religió ja va seguir el seu estipulació de per buscar aliments, per tindre ells, com si haguessin el seu propi aliment, i que ningú pogués modificar ni alterar ni manipular el seu propi producte per alimentar-ho, diguem-ne. De la mateixa manera que Sant Miguel fa cervesa kosher, també amb el mateix procés, elaboració. Fem amb tot, amb l'oli i tot això també, amb l'oli. Amb tot. Mataderos que maten també els xais, orelles, també fan tot ells. I ells sumen,
hi ha moltes tipologies dels jueus, però els més estrictes han de ser productes kosher. Que una botella continua sent kosher fins que una persona no jueva o no creient la manipula per obrir. Pensem, si jo trec el caputxó, aquella botella segurament en un restaurant que hi hagi productes kosher ja no serà vàlida pel consum. O manipular per obrir treure el tap o el que sigui. Bueno, és molt curiós. Si estàs al botó, vam jugar la... Anem seguint avall. Què ets volent? Cuidado, Aquí ara hi havia. Sentiu la broma? Sí. Podem tirar algun de petit aquí. Aquesta una miqueta? No sortiria, eh? Sortiries molt suau, eh? Què ets dit? Banyes aquesta piscina? Tots tenen diferents capacitats, totes les línies aquestes tenen una capacitat, les del costat tenen una altra capacitat. Cuidado, fineu, que veig a dins. Hi ha eco. No, hi ha vis, cuidado, És vi, Joana, no és vi, això. No, hi ha eco, que hi ha eco. Ah, eco. Surt o no surt? I es va venir això, per posar la criança del cotxe. Aquí, com veieu, perdona, que mos tapes tots aquests precintos, ho tapen tot el que sigui manipulat per obrir la porta, per obrir el candau, ho precinten tot, i d'aquesta manera es garanteixen que aquí dins no hi pot entrar ningú a manipular res. Ells cada vegada que venen ho desprecinten tot i fan la manipulació, treuen mostres de vi per llavors no l'hi comproven i tot això, i quan acaben no tornen a tancar tot. Tal qual està, tot ho hem presentat. L'enòleg també deu ser jueu? No, no necessàriament. Perquè el vi, entren els jueus aquí, agafen les mostres i l'enòleg o qualsevol altre les pot tastar després. D'acord? Però aquí exclusivament hi entren ells. Si teniu alguna pregunta, podem anar preguntant, eh? Això, aquí també hi ha un altre ull, aquesta sala on estem ara. Ara passarem aquí al costat, a la sala de criança. I, bueno, doncs, tots aquests reixats i tot això és pel pas, tenim que dir el pas a la gent que no... que tenen aquí gent de terreny. L'estia, o sigui, l'estia... No, això també són... Les botes? Les botes també són... Les botes són expressament per picuació. De la mateixa manera que per tancar-les fan de resines i altres productes genèrics pels botes, aquestes se sellen amb farina. I fusta d'aquí o fusta d'allà? No, és principalment francès, roure francès i americà. Principalment francès.
l'únic que per sellar les botes fan servir farina coixa i allò, fan pasteta amb aigua, impregnen els laterals i seguen les togues. Vam dir que les botes també són coixa, han de ser coixa. Les botes són ficades? No, aquestes són cadús, són cadús. Ara no és aquesta sala, doncs, no? Aquesta o exclusivament aquesta? Sí, aquesta d'aquí ara s'ha servit per una mica de cementari de... Tot producte, bueno, mangueres, les màquines de desapar, les tolmes, les tines, les botes, tot, i han de passar tres aigües. Una escaldada, una freda, una escaldada, una freda, una escaldada, una freda. Amb la qual això és un gran mal de cap pel celler a l'hora de fer una tina de 50.000 litres. Perquè estem parlant 50.000 litres, 50.000 litres, calenta, freda, calenta, freda, calenta, freda. Clar, això és una mica complicat a l'hora de fer volums, no? Quan fas així grans volums que has de bellugar molta aigua, amb el temps més ràpid possible, no? Passem al costat. Aquesta olor... Els seus productes. Un soroll. I és el que es mou, és com el marbo que es mou. Ells el que fan és fer unes seves taxes. Antigament, quan venien, ells que venien i cada vegada que venien es desbloraven, pujant qualitativament, ara ells ja tens una pota anual i cada vegada que els necessites és fer. Aquesta és la sala cabrida, aquí s'envelleixen els vins de gamma alta. Aquesta sala ve a la zona, aquest encofrant penso que és dels 56 o alguna cosa així. Va ser un dels primers encofrats així grossos, diguem, de la comarca. Aquí dalt hi ha la botiga. I aquesta sala se va habituar bé per fer la criança d'aquests vins, perquè allà, a l'altra sala de botes que és més gran, allí per manipulacions i tot, aquí ho tenies tot més ben distribuït. També les botes que hi ha aquí són de 300, n'hi ha de 200 també, hi ha algun de 500. Però per agilitat i per també falta d'espai, perquè no arriba en punt que no es queda tan petit i tot havies d'anar habituant zones que les tenies allò més o menys un poc de temps o mig mortes. Aquí antigament hi havia la sala de màquines, abans de fer l'ampliació. Aquí en aquesta sala també s'hi fan a la fira del vi, se fan la nit dels catatges, i aquí baix també es porten els cellers convidats i es fa una mica d'exposició d'algun pintor, d'algun exponitor que és el convidat a la col·lectiva. Una nit molt maca, per cert, amb la nit de la Natge, si tenim oportunitats. Sí, és... Quedarà un gran record. És el que és una... Se tasten uns vins, bueno, els vitals de la Natge, que estan a mitja criança, és a dir, estan a mig fer, i es donen a tastar, en qual que fa una festa popular, diguem, per tastar aquests nous vins que són el cap de mig any d'haver estat posat a les botes.
són monobrindals de garnatxa fets amb diferents tipus de terreny. Amb argila, amb terreny calcari, amb panal i liqueja, que són els quatre terrenys que he acabat fent el terme de Capçanes, on hi ha les mines. I quan es fa, si no ho veig? A fi de la primera setmana de maig. A la primera setmana de maig, el divendres. De maig? Sí. Que és la està dins dels actes de la Fira del Vi. El que aquí es fa el divendres i és aconseguíssim l'acte que l'inaugura, diguem. L'Ajuntament també es fan tastos a Porrera i... Bueno, aquella nit comença el que és la Fira del Vi. Antoni, què són? Veus com hi ha el bicat aquí? Aquí, aquest és d'aquí. Les botes aquí se fa principalment francès, després americà, i després s'agafen per fer proves, roble hongarès, roble fusa, que s'agafen així proves per veure quina evolució té aquí amb aquest tipus de fusta. I quin millor roble? Aquí sempre agrada més el francès. Però com que bueno, ja fa una sèrie d'anys que s'estan fent proves amb aquests altres tipus de roba. Principalment és el francès. Que l'única diferència que té un roba amb un altre és el tipus de densitat de fusta i els pols de la fusta, que són més per metre quadrat, com si haguéssim de fusta. Hi ha més poro, però més petit. I a l'americà és el francès. És més gran i n'hi ha menys. Amb la qual cosa, aquesta microoxigenació que aquí omple el poro i passa a la fusta, a l'americà és més ràpid, perquè és més gros, i entra molt més ràpid a la fusta, i el francès és una miqueta més lent. Perquè és el poro més petit... Que li treu el francès com l'americà. Sí, bueno, després això aquí es fa uns companys pertinents i li dones la característica del vi que tu el vols. Una pregunta és, per què tant surt de plàstic? Perquè tapen millor. Tapen millor o què? No, tapen millor. Però vol dir que el suro no vol res? No, el suro sí, però el suro moltes vegades el destapau, pot ser que se desgrani, que no, aquests no. Aquests, compres la bota i compres la tap. No sé, que tingui una caixa de taps. I com és que tinc de Catalunya, de l'estiu de Catalunya, d'aquí? Deu ser blanc. Eh? Igual, deu ser blanc. Ah, el Pinot, és el Pinot. El Pinot Noir, ja n'ha petit a Barçava, aquí a l'altre de la muntanya. No, però el Pinot Noir no està catalogat dins de la de Montsant. Llavors se posa com a de Catalunya. Que no hi vist aquella cosa allà. Aquesta casa de França, que és la Vicata, és una de les cases més fortes de botes de França. Les botes aquestes, noves, costen uns 600 euros. La de 300 més, la de 220. No pregunto una miqueta més. No pregunto tot. I què dura una bota d'aquestes? Una bota d'aquestes? Bueno, com a durar, sí. I per a manejar vi a casa, sí. Però per elaborar vi, perquè el vi t'agafi les característiques de la fusta, no. Aquesta bota pels vins de gamma alta pot durar 2 anys màxim. I posa 2 empinades. Que després ho faci servir per mitges criances i tot això, pot fer servir 3 o 4 anys més. Més 2 anys i alguna cosa. 2 anys, 3 anys i aquesta bota fora. Sí. Fora d'aquí. A casa de gamma alta. Sí. A vegades cap a casa. I després aquestes botes només te farien la funcionalitat de magatzematge. La funcionalitat de magatzematge el vi, que després ja no tens... Ja no te porta res de costar el vi. Les botes, a poder ser, han d'estar el mínim temps possible amb contacte amb l'aigua. Després de veure que es retenge, i si crema una mica de sofre, per cremar una mica que es queden com a aïllades.
Podem dinar? Seus aquí a jugar a seus vídeos. Aquí no tinc nada. Bon tard. Com està anant? Aquí hi ha una bala. Aquí tenim una sala de màquines, aquí hi ha unes rapadures de cada tova, tot seccionat. I d'aquí, amb aquests tubs, se'n van cap a les diferents zones on tenim resines, nubes i tot. I aquí tenim unes hidrovàlvules a través de tallar una sèrie de botons, se connecten unes i se connecten les altres, i portes la pasta de l'equip cap allí on vols ser d'estiu, cap allí on tinc fermentat. Aquí fora hi ha una premsa de 10.000 quilos, però totes aquestes tines, totes aquestes botes que veu aquí, que són que es fan les humificacions de garnatges i carines velles, se passen totes a terra. És un procés una mica més elaborat, tot manual. No és allò que obrir tant cavades, que va d'un pas per l'altre. I aquí, pues, aquí hi ha aquestes banyeres se fan també microvinificacions que la pasta amb el mos no està més en contacte que ho fas amb tines verticals, i que el mos que queda tot a baix i a dalt hi ha el barret de pasta, i que el contacte entre mos passa, perquè hi hagi una transmissió de colors, aromes i tot, amb aquestes tens més poder d'extracció de tot el que passi. I treballa totalment oxidable, amb les productes que anaré d'obligar. Per sanitar-s'hi? Bueno, és obligat no és. Però per problemes de sanitat de matèria, això és molt més pràctic. Perquè totes aquestes parets dels trunys i els trunys de terra, allò és de ciment. El ciment pintat amb textura epòxica. Una mica per matèria i coses, un oxidable de quatre anys. Tota aquesta part és la més moderna, és l'última ampliació que es va fer, que aquí dalt hi ha el magatzem i la sala de botes de vall, està tot de vall terra. I aquesta és la sala de les tines de 50.000. I aquí veieu el tema aquest de les mangueres que no es pot veure al pit, està tot precintat i tot està tot automatitzat. Veieu aquí que aquesta hidrovàlvula, per aquí la imposa a la copa, li dona l'ordre de dalt de l'ordinador i baix aquí li escup la mostreta per tastar el pit. Gracias.
i molts botes el que fan es compren, per tant, les després com a segona mà. I es torna a prendre com a segona mà. Molt més econòmiques. Aquí al celler hi ha 2.800 botes. Aquestes 2.800 botes... Bueno, aquestes d'aquí estan buides. Són per canviar. Hi ha 2.800 botes, major part de 220. Se treballa bastant amb de 300 i molt poc amb de 500 i 600. I aquí hi ha tots els vins més o menys de mitja criança i bueno, aquí hi ha quasi de tot. L'únic que els vins de gamma alta, ja us he explicat que estaven allà, per separar una mica perquè està tot informatitzat i saps quin vi hi ha a cada bota, no? Però per separar una mica i tindre, i a part per espai també, aquí tens més de tot, les mitges criances i alguns criances de no tanta gana, diguem. Ah, que he vist que ella mirava, jo moltes vegades me fico aquí, no acabo de d'allò. Mestre, està etiquetat, això. Què és això? Aquí fica... Això és l'any. L'any. Això és el mes, la setmana i el dia. Ah. O sigui... No, estava mirant si hi havia algun codi de barres o... No, això... Llavors has dit, ho tenim informatitzat, com ho teniu? Com ho feu? Manual o què? Per això? Això és tot un manual. L'únic que després hi ha control. Hi ha els números? Ah, vale. Estan totes comptabilitzades i tens constància de lo que hi ha a cada bota. Que això, la persona que està encarregada d'això, ja més o menys ja ho té tot controlat. No hi va perdut per aquí dins. No, ja m'ho penso. Ja es pot dir que quasi no li cal... No, ja m'ho penso que ell no, però... No li cal buscar... Busca gens que ja ho té tot controlat, no? Bueno. De la mateixa manera que hi ha cap de celler, hi ha cap de sala de botes, hi ha els enòlegs, que són els elaboradors dels vins, els que decideixen quins vins, com s'han de fer, amb quins copatges s'han de fer i tot. No, com que si ho tenim tot informatitzat, jo el primer dic, a veure en què ho tenim. Sí, ho has de tindre tot informatitzat, també per la traçabilitat que et demanen, també, no? Clar, perquè certificacions i tot això també ho deu passar. No, de setmana més hi ha. Se compta, sí. L'únic que... Ara van començar a fer també biològic, el 2007. Hi havia una part del mercat que mos el demanava. Ens van dir, posem-ho-hi. Uns quants socis ja mos hi van posar, tenien vora 70 hectàrees de les 270. 70 són ja amb agricultura ecològica. I al començament era un mercat anglès i ara s'està, vam dir que té molt bona sortida i s'està exportant a més festes. Vas obrint noves formes de mercat segons també la demanda, no? La demanda o un cul inquiet buscant nous mercats. Com havies dit això del mes, el dia? Això l'any. El mes? La setmana? La setmana 28? La setmana 28. Del mes 12? No, de l'any. De l'any. Vull veure-ho? El 28 de posició. Sí, és veritat. Però potser va per campanyes. O campanya 12-13, sí. Campanya 12-13. El mes 3, no? Mes 3? Sí. La setmana 28 de posició. No, no seria el 4. No, seria el 4. Ara m'ho fotré. Ara ho tenia entès d'una manera. No, això de que vagi és la setmana, això sí que és la setmana. És la setmana... El mes no pot ser perquè d'altre tens 13. La setmana no pot ser tot juny. És que deu ser campanya. És campanya. És campanya. I 13-13 anys. Sí.
perquè sóc. Bueno, és igual. Perdoneu. No m'he enxampat aquí. La pròxima tu tens bé, que no t'agafi, que no et diguin res. Cada quan ho miren per a reampir les botes? Ho van mirant cada setmana? Sí, segons lo vi, quan hi ha estat posat, no em faig aquí el temps, però es va repassant. Vostès, les botes de segon i tercer any ja no xupen tant, però 15-20 litres se'ls acaben bevent. Al final de l'any. Al final de... 15-10? No, potser no. Quan es diu? 15-20 litres. Ah, per bota. Sí, per bota. Van xupant. I 5 litres, si estàs molt temps sense mirada, segurament els hi hauràs d'acabar posant. Una bota, quina vida útil té una bota? Depèn. Depèn del tipus de vi que s'hi vulgui posar. Aquí, 6-7 anys màxim. I sempre som el mateix vi o són? Un diferent tipus de vi. Les botes aquelles que hem vist allà, quasi totes són noves, i després el que fas amb els vins de gamma alta, aquelles botes ja no són aptes per aquells vins, i després el que fas és fas anar per mitges criances. I d'aquí ja es treuen. Que els hi comentava amb ell, que hi havia tines de botes d'aquestes que per jardineria i tot això valen, però moltes vegades els mateixos boters es tornen a comprar, les obrin, les repelen i les tornen a vendre com a botes de segona mà, usades, més econòmiques. És fora i entre, principalment aquí a Catalunya, és quasi tot el demés. Sí, 70... El que és a l'estat espanyol, ben poc. No recordo si era un 2 o un 3%. Molt poc. Sí, que poden fer el ganso i el ruc. El que us deia abans, no? Ara aquí hi ha hagut com un munt, no sé si tot això de la independència i tot, que s'està... La gent s'està invertint més a productes d'aquí. Jo he sentit que la revolucionització de la cuina catalana, com que hi ha molts restaurants que ja tenen els seus sommeliers, ells fan el maridatge i molts vins que tenen són... És un petit percentatge. Bueno, sí, però... Sí, el que és la comarca del Priorat... Aquí no és Catalunya, però ara, aquí, que és el que ha dit, aquí a Barcelona no tenien vino de Priorat. Ara sí. El factor determinante es el boicot que hicieron, que duró 4 días. Sí, que tot ajuda. Tot ajuda a tindre un bon sommelier, un bon enòleg, i aquest plat fa un maridatge amb això. Que tot ajuda, tot ajuda. La gent que s'ho pot permetre, que és fantàstic. Jo he anat a segons quines coses no tan elaborades i després prens aquestes coses a casa i no tenen el mateix gust perquè tu no li has fet el maridatge correcte. Tu vulguis que no, això ho enfoquen així. Ara, que ho entenc i jo.